Sí, la veritat és que quasi tota la meva vida he estat durant molts i molts anys a Segona Catalana, però quan em truca el Sant Gregori, encara que ja sé que és una categoria menys, des del primer moment el feeling que es diu ara, vaig dir que el tarannà ens entendríem de seguida i em va fer il·lusió. M'expliquen el que volen fer, qui són, i dic, vinga, endavant, som-hi. Sí, ara mateix l'objectiu que tenim, que és el que hem començat avui, és fer la plantilla de l'any que ve. Vale? En base a jugadors de l'any passat i els que puguin venir per fer pujar el nivell, d'això es tracta. Un cop sapiguem el que hem pogut aconseguir, doncs la idea és doncs, fer-ho el millor possible doncs, per arribar al més amunt possible. Fins on serà, fins a quina posició? Doncs, a mesura que comencem a entrenar ho veurem. Sí, jo hi he vingut fa molts anys, et dic, fa molts i molts anys que entreno i fa poc em va fer un amistós, però aquest no li dono tanta importància. Anteriorment havia vingut aquí, quan estava en la primera regional, havia vingut, penso, amb diversos equips. Havia jugat aquí, eren partits macos, com espero que siguin els que vindran a partir d'ara.